Vaig néixer en una fonda de més de 250 anys d'història. Jo dormia a sobre de les cassoles, pràcticament. Per tant, la cuina era el centre de la vida. Tot l'envoltava. Tot i això, anar a la cuina era una aventura. A casa meva, que feien 1.000 clients en un dijous, jo tenia molta por d'entrar a la cuina, perquè les olles eren molt grans i els cuiners eren molt forts i tenien uns ganivets molt grans. I sempre he vist la cuina amb un respecte absolut, perquè aquests cuiners, amb aquella cara ferotge, aquella calor, aquell fum, aquelles cassoles, que jo sent amb 3 i 4 anys eren enormes, es tornaven tendres, amables, davant d'un llobarro i d'una truita. Una truita tan fràgil, un ou, el trencaven com si allò fos una joia. I aquí vaig conèixer el que és la cuina. Fermesa, esforç, perseverança, fortalesa i amor. La imatge val més que 1.000 paraules i més que 10.000 sabors. I això ens està fent malbé. Hem de tancar ulls i hem de recuperar el sabor i hem de memoritzar el sabor. Perquè quan érem petits, la vista no tenia cap interès. Era tot el sabor. Quan ens fem grans, perdem oïda, perdem vista i de manera imperceptible se'ns llimen les papil·les gustatives. A mesura que ens fem grans, posem més sal, acceptem millor els picants, perquè la intensitat del sabor puja perquè nosaltres el comprenguem millor. El que més ens interessava del plat era el seu gust, perquè el menjar, sobretot, són emocions associades. Aquella àvia, aquella mare, aquell dia, aquella escena, cadascú lo seu. Però sempre aquell estiu, aquell hule de l'àvia, i això és el que més importa quan mengem.